El alcalde de Gandía, José Manuel Orengo, y el presidente de la Federación de Comerciantes del Centre Històric, Andreu Sans, han firmado un convenio para dinamizar el comercio y paliar el déficit económico. La finalidad de este acuerdo es conocer exactamente la deuda de la asociación para que el ayuntamiento pueda hacerse cargo de ella. Bueno, avui firmem un acord d'intencions entre l'Ajuntament de Gandia i la cooperativa del Centre Històric o la Federació de Comerciants del Centre Històric. Aquest acord d'intencions el que busca és, en primer lloc, afirmar la voluntat d'ambes entitats de treballar junts i de col·laborar en la dinamització del comerç urbà, conforme s'ha fet fins ara, però redoblant els esforços. I la següent qüestió que busca també és tindre ple coneixement de quin és el dèficit econòmic del centre històric amb la voluntat i el compromís de poder solventar-lo per part de l'Ajuntament. Según el alcalde, Gandía necesita una federación de comerciantes fuerte y este convenio es un modo de pensar en el futuro, haciendo las cosas con la máxima transparencia y fijando como objetivo el dinamismo comercial. Andreu Sans, por su parte, ha hecho autocrítica y ha insistido en la voluntad de la federación de colaborar con la administración local para clarificar las cuentas y que el comercio se revitalice. Evidentment, hi ha que agrair a l'Ajuntament la seva intenció en aquell temps de posar a terme aquest acord. Evidentment, clar, es va acabar lo de l'IAE de cara a la majoria dels comerços de Gandia, simplement a les grans empreses que facturen $1,5 milions, i nosaltres jo sí que vull fer una autocrítica, perquè aleshores sí que havien tingut, perquè es van llevar, quan es va posar lo de l'IAE es van llevar totes les quotes dels associats, com és lògic i normal, i ja es pagava. Orengo ha dicho que se estudian diversas fórmulas para ayudar al comercio, aunque primero hay que evaluar la cuantía del déficit para posteriormente llegar a acuerdos mutuos. Tanto Orengo como Sans han valorado el potencial del centre històric como motor comercial y esperan avances que supongan riqueza y dinamismo para Gandía.